Hola a totes i tots, benvinguts a un nou episodi del nostre podcast educatiu. Avui venim amb una pregunta que segur que us farà pensar. Pot l'escola preparar realment per a la vida? Jo soc Alba i amb mi està Esther i juntes parlarem de John Dewey, un dels pensadors més influents en l'educació moderna. Parlem de Dewey perquè les seues idees van canviar per sempre la manera d'entendre l'escola, l'aprenentatge i la democràcia. És un autor clau si volem comprendre com aprenem i per què l'educació ha de ser activa, participativa i connectada amb la realitat. En aquest episodi explorarem el seu context, la seva vida, les seues obres principals i el seu enorme llegat. Per entendre a John Dewey, primer hem de situar-nos en la seva època. Va viure entre 1859 i 1952, un període d'enormes canvis als Estats Units. Exacte, va ser una etapa marcada per la revolució industrial que va transformar el treball, la família i també l'escola. A més, va haver-hi una arribada massiva d'immigrants i un gran creixement de les ciutats, la qual cosa va generar nous reptes socials i educatius. També és important recordar que en aquest moment es desenvolupa la psicologia moderna i naix el pragmatisme, un corrent filosòfic clau per a Dewey. Tot això va provocar tensions socials, però també va impulsar moviments reformistes i democràtics que buscaven una societat més justa. I, en aquest context, Dewey va defendre que l'educació havia d'adaptar-se a una societat en constant canvi. Per a ell, l'escola havia de ser una comunitat democràtica. Un lloc on l'alumnat aprenguera fent, experimentant i col·laborant, no sols escoltant i memoritzant. John Dewey va néixer el 1859 a Barrington, en Vermont, i va créixer en una família humil, molt lligada als valors comunitaris. De jove va mostrar interès per la vida pública, la filosofia i l'educació. Va estudiar filosofia i Rampell es va interessar també per la psicologia i la pedagogia. Entre les seues influències més importants trobem el pragmatisme nord-americà, especialment a Charles Peirce i William James. També li va influir molt la teoria de l'evolució de Darwin i el moviment progressista estatunidenc. Dewey va ser professor en diverses universitats, però la seva etapa més important va ser en la Universitat de Chicago. Va crear la famosa Escola Laboratori, un centre experimental on va posar en pràctica la seva idea d'aprendre fent. Encara que va tindre un gran reconeixement com a pensador i reformador educatiu, també va rebre crítiques per qüestionar el model tradicional basat en la memorització. Parlem de la seva obra educativa, hi ha diverses idees clau que es repeteixen constantment. La primera és l'experiència com a base de l'aprenentatge. Per a Dewey, aprendre significa viure experiències significatives. Una altra idea fonamental és l'escola com a comunitat democràtica, on s'aprèn a conviure i a participar. També destaca la importància de l'acció, l'experimentació i el pensament crític enfront de la memorització passiva. I, per descomptat, la relació directa entre educació i vida real. L'escola no pot estar separada del món. El seu estil és filosòfic, però molt pràctic. Dewey no volia teories abstractes, sinó solucions reals per a millorar l'educació. Això va proposar metodologies innovadores, com l'aprenentatge per projectes, el treball cooperatiu i la integració d'activitats manuals, artístiques i intel·lectuals. En comparació amb altres autors del seu temps, va trencar clarament amb l'ensenyança tradicional basada només a repetir continguts. Anem ara amb algunes de les seues obres més importants. La primera és The School and Society, publicada en 1899. En aquesta obra explica per què l'escola ha d'estar connectada amb la vida social. És rellevant perquè de fer una educació pràctica, participativa i basada en l'experiència. Una altra obra fonamental és Democracy in Education de 1916, considerada la seva obra mestra. S'hi presenta l'educació com la base de la democràcia i redefineix el paper del docent, de l'alumnat i de l'escola.
I finalment, Experience in Education, publicada en 1938. Una revisió més madura del seu pensament pedagògic i analitza com les experiències ben organitzades generen aprenentatge profund i pensament crític. El llegat de John Dewey és enorme i arriba fins als nostres dies. Va ser una figura clau del segle XX i va inspirar moviments pedagògics com l'Escola Nova. També va influir profundament en la formació del professorat i en la manera d'entendre l'ensenyança. Moltes metodologies actuals, com l'aprenentatge per projectes, els tallers o el treball cooperatiu, tenen el seu origen en les seues idees. A més, la seva visió democràtica ha marcat l'educació cívica i la participació escolar. Per això es continua estudiant a Dewey avui dia, perquè va defendre una escola que forme ciutadans crítics capaços de conviure i transformar la societat. Ara passem a les preguntes d'Instagram. Avui Dewey és així, o almenys el seu espírit filosòfic. Faré el millor que puga. Per què dius que s'aprèn fent? Perquè l'experiència activa permet que el xiquet connecti idees amb accions, reflexione i construïsca significat real. Què opines de memoritzar? Memoritzar sense entendre és com repetir paraules buides. L'educació ha de desenvolupar pensament, no repetició. A què serveix l'escola? Per aprendre a viure en comunitat, per a pensar críticament i per a participar en la democràcia. Avui hem descobert a John Dewey, un autor que va revolucionar l'educació i que ens recorda que aprendre és viure i participar. El seu missatge continua vigent. L'escola ha de ser un espai democràtic, creatiu i connectat amb la vida. Us convidem a continuar explorant les seues obres i a mirar l'educació des d'esta perspectiva més activa i humana. Gràcies per escoltar-nos. Fins al pròxim episodi.